Ei, què tal? Bona tarda, bon dia o bona nit, depèn de quan estiguis veient això. A veure, com ho faig per fer-ho bé? Perquè vull explicar-vos una cosa, vull conduir que tenen una estoneta, no serà un vídeo llarg, però jo fer dues coses a la vegada, com que és complicat. Però bueno, ho intentarem. Bé, estem aquí estrenant canal perquè en Pere i jo a PC Gaming, que és el canal d'en Pere, on jo hi col·laboro, doncs hem decidit que, mira, doncs que en comptes de fer de tant en tant un vídeo en català, doncs que podíem fer un canal directament i fer contingut en català. Doncs això és el que vinc a dir-vos, que comencem aquesta aventura. Doncs avui mateix, en aquesta presentació, ja tanquem les portes, aquesta presentació i res, doncs que portarem continguts de simuladors en català. La nostra idea de jugar és no només fer gameplays, que també, sinó sempre que a mi sempre m'ha agradat veure i m'ha agradat els canals és igual que sigui YouTube, que sigui el que sigui. A veure, jugar és aprendre coses. Aleshores, la meva idea personal, de mi, d'en Halloween, no d'en Pere, que el Pere és més de gameplays, que és el que sempre fa a Twitch i ho fa molt bé. Jo és intentar doncs, compartir els coneixements, compartir la forma de jugar, per què faig això, per què faig l'altre, i a l'hora d'enfocar el canal de cara a l'altre, PC Gaming ja porta més d'un any funcionant, un any i mig, un any i mig funcionant, és allà fa una mica de tot, però aquí porta sobretot guies i l'experiència de com juguem nosaltres, o sigui, com les coses que hem après amb el temps a alguns jocs, no sé, en aquest cas que estem de fons al Time Sim World, doncs com començar a zero i com aprendre a jugar la forma que nosaltres juguem, perquè en tots els jocs hi ha moltes formes de jugar i totes bones. Portarem Farming, portarem Snow, portarem Eurotrack, American Track, portarem Expeditions, Construction Simulator, qualsevol joc, i coses que no siguin de simulació, doncs potser també. Vull dir, tot el que ens agradi, doncs ho portarem, però sobretot aquests jocs més complicats, no? Tothom, i que potser no, vull dir, tothom li pot fer inclús nosa o cosa, dir, hòstia, ara vaig aprendre a portar un tren. Doncs mira, si nosaltres hem passat per aquesta experiència abans que vosaltres, doncs traieu el profit del nostre pas i la nostra experiència, no? També tenim el Flight Simulator, que estic començant, també tenim el Elite Dangerous, és una simulació espacial que és la bomba. No ho sé, hi ha molts jocs, i altres que juguem més, menys. També estem oberts a que ens digueu què voleu que juguem i ho fem, vull dir, tot és possible i podem portar-ho aquí. El que sí us demanarem que tingueu paciència, que el temps que tenim és el que és. Ara amb dos canals estarem encara més explotats. Jo que faig més contingut de YouTube que pas directes que em fa en Pere, doncs hauré de repartir, no sé com m'ho faré. La idea és que si són guies, doncs intentar fer-les amb els dos canals, amb dos idiomes, i així ho tindreu aquí també. I quan fem un article d'opinió, doncs si pot ser, també intentar fer-ho amb dos idiomes, tot i que jo treballo sense guió i repetir coses sense guió és complicat, però ho intentarem. I res, espero que tot surti bé i aquestes coses. Mira, estem ja en mode LZB, ara sonarà el xinès, si no teniu experiència en aquest joc, però està molt bé perquè condueix ell i ja puc estar xerrant i no m'haig de concentrar en conduir, podríem dir, en automàtic, i no haig d'estar pendent de la conducció.
I res, aquesta és la petita introducció que volia fer avui i portar i que servís com a punt de sortida pel canal i a partir de doncs ara fer contingut i poca cosa més puc dir que estic nerviós però bueno, ja està, poca cosa més. Ens veiem amb jocs de simulació, amb qualsevol tipus de joc, en qualsevol moment que hi ha un que vegi al món i digui això no ho trobo bé, i despotricarem junts sobre el que calgui relacionat amb els videojocs. La política la deixem de costat ben lluny, per això hi ha altres llocs, altres aforaments per discutir coses sèries. Aquí anem a passar-nos-ho bé, anem a disfrutar dels videojocs, que és la passió que si estàs veient això segurament compartim. I res, ens veiem d'aquí poc amb contingut en català i fins una altra. Adéu-siau!